Control de seguretat als autobusos escolars. És la campanya que esta setmana està fent la policia local per comprovar que el transport dels alumnes complix amb tots els requisits legals. La campanya no és la primera vegada que es fa, però esta vegada aplega impulsada per la Direcció General de Trànsit i estarà en marxa tota la setmana. Vam anar o aconsejat per la DGT per el tema del transport escolar i és per el tema de revisar certes medidas de seguretat que tenen que complir estos vehicles en les quals duent-les al dia s'evitaria moltes lesions en cas de, ja no d'accident, sinó d'alguna frenada d'emergència. Es tracta de veure que tenen tots els papers en regla, revisions, permisos i autoritzacions legals que ha de tindre no només com a autobús, sinó també per a poder portar xiquets. Junt al conductor ha d'haver un acompanyant i tots dos han d'estar autoritzats. A més de tota la paperassa legal, la revisió té en compte sobretot el manteniment dels sistemes de seguretat del vehicle. S'ha de revisar que els seients tenen cinturó de seguretat i que funcionen bé, que el conductor està separat dels passatgers amb un vidre, que són correctes les tanques que eviten que en cas de frenada els passatgers puguen caure a l'escala i que els extintors són els adequats i estan en regla. Controlem totes les autoritzacions administratives que tinguin la targeta de transport, que estiguin autoritzats per conselleria, que complisquen la ruta que tenen com anar, que el xòfer, que l'acompanyant tinguin els requisits. Comprovem el tema dels cinturons, el tema de la pantalla, sobretot, que té el que tindre el conductor, on els xiquets solen tirar-li coses perquè no distraguin la distracció de la conducció del xòfer. El tema de l'extintor, que té que complir unes característiques i una caducitat. Entonces, comprovem totes les coses que són, diguem, solucionables antes de que passi el tema de l'accident. A la zona educativa del Mas de Tous apleguen cada dia una trentena d'autobusos per portar i tornar els escolars. Que totes les mesures estiguen en ordre és fonamental per garantir la seguretat.